La història de Xixona al balcó. 3. El jaciment ibèric de Santa Bàrbara. Avui anem a parlar de les restes materials. La ceràmica que trobem està feta amb un torn ràpid i cuita a altes temperatures. El que es dona és una pasta fina i de color ocre. La ceràmica pot estar decorada o no. La que més ens interessa és la ceràmica decorada perquè es permetís sempre datar els jaciments. En el món ibèric hi ha una evolució d'eixa ceràmica decorada de motius geomètrics senzills fins a l'estil figuratiu que s'anomena Elche Archena. Nosaltres la que trobem en el cabés és la ceràmica geomètrica senzilla, que es permetís datar entre el segle II i el segle I abans de Crist. Junt a esta ceràmica de producció local també trobem una ceràmica importada que procedís de la península itàlica i que s'anomena ceràmica campaniense, que és d'un color gris i un color diferent. També cal dir que en el que respecta a tipologies de ceràmica, el que trobem és ceràmica de taula, és a dir, plats, ceràmica per emmagazenar productes, àmfores i molt poqueta ceràmica de cuina. Junt a la ceràmica també hem trobat en este jaciment una moneda, un as ibèric acunyat en Saitivi, en Jàtiva, i que està datat entre l'any 100 i 80 abans de Crist. Ja sabeu, jo em quede a casa. Si vols saber alguna més, busca en Facebook Cronista Xixona.